Anem a ser aquí en directe al Mercats de Mercats, a Plaça Catalunya. Planasso, fa un dia estupendo que ens acompanya i jo ara m'he colat a l'aula dels mercats perquè ja sou cookings aquí en directe i hi ha un projecte que a mi m'ha cridat especialment l'atenció, que es diu The Paella Factory, i anem a entrevistar perquè ja sabeu que a mi m'agrada xerrar amb la gent. Què tal, com estem? Hola, molt bé, molt bé. Com et dius? Joan Ferrer. Joan Ferrer. A veure, Joan Ferrer, què és aquest projecte de The Paella Factory? Mira, aquest és un projecte que neix a Santpedor, concretament, perquè nosaltres, la nostra empresa és de Santpedor, ja fa més de 60 anys que ens dediquem al món de la conserva, i en el seu dia doncs, vam començar a investigar per dir, bueno, volem fer paelles, sempre ens hem dedicat a fer sofregits, salses, caldos, ja fa molts anys, i el que hem fet és, el que volem és democratitzar la paella, és a dir, que sigui la paella una cosa que es pugui menjar a tot el món d'una manera fàcil i ràpida. I accessible, no? Que sigui... Evidentment que sigui fàcil, ràpid, accessible, o sigui, amb totes les facilitats. I com funciona això? Perquè, clar, tu m'estàs parlant de conserves, m'estàs parlant de coses i, clar, jo he vist allà toppings, sofregits, és com una paella deconstruïda de cop i volta. Exacte, tu m'has tret la paraula. El que hem fet és deconstruir la paella i l'hem dividit amb l'essencial, que és el sofregit, el caldo, el que seria l'arròs o la fideuà, i llavors el que són els tòpings. Els tòpings és la quarta gamma, que hi tindríem temes de carn, pollastre... Enfoca-ho, que ho vegin, que fa molta gràcia, a més. O sigui, tot això està preparat. Tòping de paella em fa com molta risa. Seria el que nosaltres faríem a la paella de sofregir o fregir el pollastre o fregir, jo què sé, la costella o el que hi posem, o els calamars, o el que sigui, això ho hem fet igualment, ho hem sofregit i ho hem cuinat, llavors el que fem és envasar-ho al buit i que es conserva al buit. Això té una durada de 4 a 6 mesos. Ah, Déu-n'hi-do! Amb refrigerat, sí. Llavors és com si ho acabessis de fer. Llavors nosaltres què fem? Posem el sofregit a la paella, el caldo, i afegim el que seria els tòpings. I com que n'hi ha 6 o 7 per triar, doncs, podem fer moltes combinacions diferents. Per quantes persones és, les proporcions? La paella està ideada per 3 persones. Okay. Partim del litre i llavors està pensada per 3 persones, sí. Com surt aquesta idea? Perquè és bastant original, em sembla. La idea és que a nosaltres ens agrada el món de la cuina, ens agrada tot el tema del menjar, i la paella creiem que ha sigut sempre un plat que ha estat molt mitificat i que a la gent no li costa fer una paella. No? Hi ha els paelleros, els que es dediquen a fer paelles, i hi ha el maestro paellero, no? Que diem, però el que havíem de fer nosaltres és democratitzar-ho, que ho pugui fer tothom d'una manera fàcil i ràpida. Ai, que bé, doncs m'agrada moltíssim la idea. Escolta, on us podem trobar? Doncs ens podeu trobar ara per ara, de moment, al Mercat de la Boqueria o online, a thepaellafactory.com. M'encanta moltíssim. Tu quin creus que és el secret per fer una bona paella? Tots els ingredients tenen el seu punt. Per exemple, nosaltres el sofregit, quan fem els sofregits, que en tenim 6 de diferents, que estem 2 hores i mitja més o menys per treure el que seria el sofregit. I els caldos, un caldo de pollastre està 3 hores a fer-se, un caldo de peix 2 hores i mitja. Vosaltres faciliteu tot això, no? Que la gent no s'hagi de tirar 3 hores cuinant-ho. Tot això, 3 hores cuinant o pelant la ceba i plorant, ja plorem nosaltres per ells. Això és cert. Què tal? Se'ns ha unit aquí una persona així, com dissimuladament, com qui no vol la cosa. Com et dius? El Juanjo. Juanjo. Quin paper tens tu en aquesta... Tots col·laborem. Tots col·laboreu. Tots som un equip. Tu també estàs al mercat? En trobaràs a la boqueria i donant voltes, allà on sigui. I, clar, com sorgeix aquesta unió de forces? De què us coneixeu? Explica'm una mica, a mi m'agrada el safreig. De què us coneixeu? A veure. Coincidències laborals, professionals, i mira, va sorgir. I un dia un diu, escolta, tinc una idea meravellosa. Sí, realment penso que és molt bona idea, Jo crec que aquí s'han ajuntat moltes coses, perquè nosaltres sí que teníem la idea, anàvem fent proves i tot plegat, vull dir, ja fa temps que estem donant voltes amb el tema. Coneixem amb el Juanjo, que està especialitzat en el tema de cuina també, i aterrem, i el difícil és aterrar el projecte. Diu, què anem a fer? Doncs anem a fer tot això, els productes estaven creats, però el que hem de fer és aterrar el projecte. On ho fem? Com ho fem? Pensem, busquem, parlem amb la gent, amb coneguts, i hem d'anar a la boqueria. Busquem a la boqueria una parada i diem, ens tirem al precipici i som-hi, ja està, i estem a la boqueria, que esperem que sigui un
dels primers passos o aterraments que fem, perquè hi ha molts projectes en curs. Jo crec que sí, perquè, a veure, tu t'encarregues de les conserves, per si dir-ho d'alguna manera, no? M'ho acabo d'inventar, això. No, m'encarrego del que faci falta. Jo vinc al món de les conserves fa 60 anys, que ens dediquem a això, i aterrem aquest projecte i, evidentment, anem fent el que faci falta. I tu, Juanjo, vens del món de la cuina, sou un equip. Sí. Que maco és treballar en equip. Tots fem de tot. Perquè, realment, al final, o sigui, per aterrar un projecte des de zero és complicat, en el sentit de que tots aportem alguna cosa, no? I, de fet, és algo molt maco, perquè tenim darrere nostre ja un equip molt maco, que des dels que la gent, doncs, imagina, no? Els que estan a fàbrica, doncs, fent els caldos, els que estan fent els sofregits, els que estan encara al públic atenent a la boqueria, els que ens ajuden darrere amb tots els clients, la gestió, etc. Doncs és tota una unió de forces, no? I quin és el vostre plat estrella, el que demana més la gent? Això ho saben... La marinera, 100%, la marinera. La marinera, què porta la marinera, pels que no siguin especialistes en paella? La marinera porta el sofregit marinera, que és aquest. Que això ho pot comprar la gent, directament? Sí. Sofregit marinera, el fumet, que és amb cap de rap, que és molt bo, i després portaria gamba i musclo. I un ingredient que no es posaria mai a la paella, allò que dieu, nois, m'esteu faltant el respecte. Mira, jo crec que la paella és algo... Ens hem ficat com serios, de cop i volta. No, perquè jo crec que la paella és algo com molt amorós, en el sentit de... és de compartir, és d'estar amb la gent, amb els teus, llavors, clar, si a la teva parella, el teu millor amic o el teu pare o mare li agrada, jo què sé, posar un tros d'api, doncs posa-li un tros d'api. Perquè això... Com vulgui. Perquè això, a veure, jo puc venir i dir, vull una paella amb aquests ingredients, i m'ho feu? Aquí ho pots fer a la carta. Ah, sí, eh? O sigui, tu pots venir i escollir, dir, mira, jo vull fideu o fideuà. Arròs o fideuà. I a partir d'aquí vull aquest caldo o aquell. Vull aquest sofregit o aquell. I de tot això pots escollir. Per això ho hem portat, perquè realment el que hem volgut és portar-vos com la parada aquí. No? Vale. I a la parada trobaràs exactament el mateix. I tema verdures i això, jo per exemple soc vegetariana. Què tindríeu per mi? Tenim escarxofa així al buit, val? Mira-la, està allà. A veure. Vale. Està al dente perfecte. I si no, doncs tenim tirabecs i espàrrecs i anem jugant amb la temporada. Clar, som a la boqueria. Això és una passada. Tota la temporada arribes i ja veus el producte fresc. Clar, us anava a preguntar, com compreu vosaltres els productes? Al mercat mateix o...? El producte fresc és del mercat. Nosaltres tenim els nostres proveïdors i allà, clar, un com a cuiner gaudeix de poder arribar a la boqueria i trobar aquest productàs. Saps? Mirar la qualitat. Llueix. Doncs cada dia és igual. De fet, tenim el nostre peixater que ve i ja com s'ha fet com seva el seu trosset a la parada, que tenim tota una exposició com de peix amb el gel pilé, tu pots veure la gamba, o sigui, tal com ho veus aquí. A més a més de... És una parada de mercat. De fet, és una parada de mercat. No és com, és una parada de mercat i hi ha una part de cuina i tens una L i en aquesta L doncs, tens l'exposició dels... Perquè ho cuineu allà també o...? Tot. O sigui, és a dir, m'ho puc emportar a casa i també m'ho podeu cuinar. O sigui, si tinc gana i passo per allà per les Rambles, doncs dic, escolta. O sigui, la idea del projecte és ensenyar que fer una paella és molt senzill. Llavors, si no ho cuinem allà in situ, no tindria sentit. El tema és cuinar allà davant. Llavors, i de fet, tu pots venir i mira, escull això i et diem, vinga, en 15 minuts ho tens i ja està. I doneu les instruccions també, perquè jo si m'emporto no sé si tindria clar què posar primer. Tenim uns fulletons i en tota la quarta gamma o en tots els caldos ja està etiquetat, tens un codi QR i allà passa Està superben indicat, a veure. Puc utilitzar això? Sí, esclar. Però ensenyeu... Pas 1, pas 2. Amb el QR. Està de veritat, per si... Pots fer estan cansat o no estan cansat, que està tot indicat pas per pas. Hi ha alguna anècdota? Digue'm coses. Si passes per la boqueria i ens vens a veure, estàs convidada a viure l'experiència paella des de dintre. Ah, sí? La paella la faràs tu. Tu, una mica el que t'està explicant en Juanjo, et convidem a que vinguis i que ho facis tu a darrere. O sigui, que estiguis als fogons de cara al públic i vale, doncs anem a fer una paella de vegetariana, evidentment, i ja veuràs lo fàcil que és. Però m'esteu invitant a mi perquè us ha caigut bé o que la gent ho pot fer? No, la gent ho pot fer, l'experiència paella és fàcil. Nosaltres el que volem és que la gent vegi lo fàcil que és fer una paella i que traguem o desmitifiquem la paella.
Sí, perquè a mi sempre m'ha semblat molt difícil. A casa meva sempre s'encarrega com la mateixa persona. El meu tiet i el meu cosí són els encarregats de fer la paella, saps? Doncs en aquest cas, no sé si hi eres abans, Sí, he estat veient el show cooking, clar. es deia Jan Oton, el Jan, era un nen de 10 anys, l'ha fet ell. Jo l'he ajudat perquè no es cremi. Sí, important. O sigui, era tan senzill com obrir el caldo, posar, seguir els passos i és passo 1, passo 2, passo 3. Quina meravella. Molt senzill. I escolta'm, alguna anècdota o alguna divertit que us hagi passat? Quant de temps porteu amb aquest projecte? Des del 24 de maig. Ah, molt poc. Molt bé, enhorabona. Darrere portem molt de temps. Home, ja m'imagino, però estrenats molt poquet. Sí, la Bugarí la vam obrir el 24 de maig i fa 2 setmanes veia la pàgina d'e-commerce. Que també doncs enhorabona. Tot això vosaltres, que sou una generació del clic, no? Sí. Des de l'ordinador, de Paella Factory, i t'hi fiques i pots escollir doncs el mateix, com si fos a la bugaria. Esculls la base, el sofregit, el caldo, la quarta gamma i t'arriba amb una caixeta. I després també tenim una caixa de regal. Una caixa de regal també teniu. Ara que venen les festes. Doncs va molt bé, escolteu, podeu regalar coses. Que parlant de caixes de regal, jo fa mil he dit, en el primer directe, i també ho he dit ara, que tenim sortejos, perquè som persones molt generoses, aquí al Mercat de Mercats, i a mi ja sabeu que m'agrada fer regals, m'agrada fer feliços a la gent, etc. I aquesta gent tan divertida, que a més m'ha convidat a fer una paella darrere, no només això, sinó que té un sorteig per vosaltres. Aleshores, no sé quantes persones hi ha connectades, però la gent que estigui connectada i que hagi estat atenta i que m'hagi fet cas, perquè és el que hauríeu d'estar fent un dissabte, si és que no podeu estar aquí perquè teniu problemes o el que sigui i tal, si no el que heu de fer és venir a Plaça Catalunya perquè fa un dia espectacular i podeu venir amb amics, podeu venir en parella, podeu venir sols, podeu tenir una cita, podeu fer el que vulgueu perquè realment és un dia meravellós i estupendo, que menjareu molt bé i aprendreu moltes coses. Jo tinc una pregunta, i és que si sou la primera persona que contesta la següent pregunta, que ara la disparo, podeu guanyar aquesta caixa que ara mateix l'ensenyem. Vale, a veure, anem a fer... Una caixa de bombons, Preciós. Obres... A veure, ensenyem la caixa. Mira. Això és el que he dit que podeu regalar per Nadal, que sempre fa il·lusió. Menjar sempre fa com que fa il·lusió, no? Menjar? Fes un unboxing d'això, que fa molt de... L'arròs. Això és la base. Sí. El sofregit, 2 hores i mitja de feina. Tretes. 2 hores i mitja, res, fora. Caldo, 3 hores. Fora. Ja t'han estalviat 5 hores. I en aquí, el Joan m'ajudarà. Vinga. Que és una bossa isotèrmica, és on posem nosaltres la quarta gamma, perquè necessita fred. Ah. Sí, llavors això, quan arribi a casa, si no ho heu de cuinar al moment, La nevera. aquesta bossa a la nevera, sí. I a més, o sigui, no regalen només el dins, sinó que la bossa aquesta també fa molt de servei. Pots guardar la beguda que tu vulguis després i importar-te-la pel carrer. Vull dir que és ben xula aquesta bossa també, saps? La carmanyola pel nen, del col·le, el que vulguis. Aquí el bocata del nen, vull dir que és... moltes coses. Ai, això què és? Les instruccions. Ah, les instruccions, el que jo demanava. Sí, jo necessito tot explicat. Tot I un QR també, eh? Sí, és el mateix. I t'ho fiquen en català i en anglès perquè som moderns. 1, 2, 3, paella, ready. A veure, les instruccions. És com maco això, eh? Fa com per la nevera. És veritat. Exacte, per un imant molt. Sí, no? Sí. Vinga, doncs la pregunta és la següent. A quin mercat està The Paella Factory? Ja esteu responent per directe? La primera persona que respongui s'emporta aquest superpack. Mai us he posat les coses tan fàcils, família. Vull dir, ho han repetit 800 cops. Si no ho sabeu és que no heu estat atents. Ja m'hi faria vergonya, què dir-te. Ara, heu d'estar sent la primera persona, si sou la primera persona que està responent això, us escriurem per DM, per directe, i us la portarem a casa. Jo no us la portaré a casa, perquè, com comprendreu, tinc altres coses a fer. Ah, no, la recullen aquí. No us la portem a casa, no hi ha tant de servei. Però escolta'm, és un regal. Vull dir, no li podeu dir que no a un regal mai. Doncs molt bé, carinyos. M'ha encantat la idea, de veritat. No sé, em queda superclar. Les paelles no les regaleu, no? El que són les... No, però si vols te'n pots endur una. Ah, és veritat? Em regaleu una paella? Si vols te'n pots endur una. Em faria molta il·lusió, eh? Que m'he mudat fa res i no tinc gaire utensilis. És en sèrio que em regaleu una paella? Aquesta sí, bueno, la podries posar... Al foc, tinc foc. Però no inducció, foc. No tinc inducció. Tinc foc de tota la vida, amb el matxero. Però bueno, clar, això és per 1,5, eh? Som 2 persones. O sigui que no això i una altra baralleu, coseta no ens barallem. Ens estimem molt. Ah, doncs em fa molta il·lusió, que em regaleu una paella, si realment me la regaleu. Voleu que torni a fer la pregunta? No m'estàveu escoltant?
Em sap una mica de greu, però bueno, soc generosa i us la tornaré a fer. A quin mercat està The Paella Factory? A quin mercat de Barcelona? Que és on tindreu que venir-la a buscar. Que és on haureu de venir-la a buscar. Exacte. A quin mercat està The Paella Factory? Per guanyar-vos aquesta estupenda bossa. A torneu-la a ensenyar. Vinga. Una, dos i... Caixa de bombons. Total, caixa de bombons salada. Exacte. Ara heu de posar com alguna musiqueta com xula, de xin, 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 xin. Uns lots de productes estupendos. Meravellós, doncs moltes gràcies. Abans d'acabar, sé que no, això no va amb vosaltres, però bueno, tinc un altre sorteig perquè ja he dit que estem generosos avui. Si veniu aquí a Plaça Catalunya i aneu directament a l'estant aquest de Mercats de Barcelona, podeu guanyar tiquets, entrades per la Fira Àpat. Heu d'anar, doncs això, al Mercat de Mercats, a l'estant aquest, i dir Mercats de Barcelona, i ja està, i guanyeu tiquets per la Fira Àpat. Jo no sé, però em sembla un èxit. Doncs res, guapos, ens veiem en el pròxim directe, no desconnecteu, seguim tenint sortejos. Epa, que se'ns en va el mòbil, estem ja emocionats, què dir-te. Fa un dia estupendo, la gent està entusiasmada, fa sol, us podeu fer menjar a la brasa, hi ha música en directe, podeu menjar per preus boníssims, menjar de qualitat, els comerciants són un encant, t'aconsellaran de tot el que necessitis. És el lloc on s'ha d'estar. Doncs res, carinyos, fins aviat. Ens veiem en el pròxim directe.